In Catalonia and Barcelona, design, creativity and innovation live side by side, and it is in the architecture in particular where we discover the uniqueness of new forms and landscapes. The architecture schools and studios are of international repute and combine tradition and modernity, technical thoroughness and artistic expression, providing interesting solutions to multiple urban works which open the doors to a new way of understanding the world. Ramon Vilalta, Carme Migem and Rafael Aranda form the team of RCR Arquitectes, a studio situated in Olot, La Garrotxa, with more than 25 years of creative activity behind it. Its works define a way of being, feeling and thinking that goes beyond architectural language, creating multidisciplinary, humanist projects that are very close to art. El nostre equip està basat en el que ens agrada anomenar la creativitat compartida, donat que fa prop de 28 anys que estem treballant junts i que per tant estem compartint aquesta creativitat. Malgrat que tots tres som molt diferents, el que està clar és que la nostra essència ha de ser com molt comú i sempre diem que ha estat el millor èxit fins ara de tot aquest temps. El que ens agrada molt és realment fer el que sentim. De sempre hem cregut que l'arquitectura tenia que donar un missatge, no? Un missatge d'emoció. D'emoció i sempre hem parlat de bellesa en ve alta. No? Nosaltres, de sempre, hem intentat entendre l'arquitectura com aquest equilibri entre sentiment i lògica. No? També sempre hem parlat molt d'això. Els nostres projectes surten de la nostra manera d'entendre la vida i d'entendre una mica la nostra relació amb el món, amb la natura, etc. A good example of the path taken by RCR Arquitectes can be seen in the Espai Barberí, the place where the team works and debates, inspired by the volcanic landscape of La Garrotxa. L'espai Barberí, per nosaltres, ens agradaria pensar que és un espai per somiar. És a dir, aquest espai que pot posar un parèntesis en la vida diària i que d'alguna manera podríem dir que l'única limitació que tinguéssim fos nosaltres mateixos. L'espai Barberí també no deixa de ser aquest reflex d'una manera d'entendre la vida, i per això és un espai en què, a part de ser construït, s'hi troben tots els elements de la natura, des de l'aire, la vegetació, l'aigua, la terra, i fins i tot ens agradaria pensar que el temps també és un element que passa d'una altra manera, amb una altra dimensió, amb una dimensió més lenta, més sossegada. Their projects include the Soulage Museum in France and the Valskroek Media Centre and the Hofheide Crematorium in Belgium. Their most significant works in Catalonia include the marquee of the restaurant Les Cols in Olot and La Lira Public Space Theatre in Ripoll. They have been awarded the National Prize for Architectural Culture of the Catalan Government, Chevalier de l'Ordre des Arts et des Lettres of the French Republic, honorary members of the American Institute of Architecture and the Royal Institute of British Architects, and recently the Gold Medal of the French Academy of Architecture. From their rural surroundings, the teamwork of RCR Arquitectes is based on the search for harmony between people, technology and nature. Their works are an interesting reflection of our present times.